Hola, bon dia. Bon dia. Ah, vídeo! Estic parlant a les germanes Santa Cana, a la Montse i a la Marta, dos castelleres molt canyeres de la colla de Castellers de Lleida. Jo estic fent una mica de memòria perquè amb alguna conversa va sortir que havia hagut una dona castellera de la colla, de les primerenques igual que vosaltres, que havia descarregat un 3 de 8, en concret a Terrassa el 2010. I parlem de... La Mònica Aguilera. Ara que estàs aquí, tu al 2010 on eres? Ja és memòria. Descarregat. La Mònica! Teníem una baixa castellera que va fer un 3 de 8 descarregat. I es va petar allà, Sí, l'he d'agafar perquè... Escolta, Cira, ja saps que la Mònica va fer un castell de 8, que el va descarregar? Ho saps o no? Sí, aquesta dona. Sí, Mònica, expliqui'm una mica l'experiència, ja que te tinc aquí. Va ser a Terrassa, al novembre del 2010, i a més estava en un baix molt baix. El cap de colla em va venir i em va dir, avui faràs de baix. Vinga, ja. Qui era el cap de colla? Era el Rubén, l'Urxo. Li vaig preguntar, tu creus que ho puc fer? I ell va dir, jo crec que sí que ho pots fer. Tot això era perquè havien de baixar-la molt perquè pujaven una quarta a 15, amb la qual això significava que pesava moltíssim. Vaig anar pel rengle, la plena, pel rengle més pesat. A sobre pujava el Rubén, a sobre pujava el Claret, a sobre pujava el Joanet, a sobre pujava la Laia Ribes i després dosos i enxaneta. Estava amb la meva agulla en les meves crosses, tot anava bé, i llavors vaig sentir enxaneta amunt. La travada de l'enxaneta enrere al segon, la meva esquena va fer clar. De un moment així d'eufòria, de la canalla preparada, va, que li hem de fer una superola, i al moment que l'estàvem a punt d'agafar em va mirar i em va fer, ja ens vam entendre. Llavors vaig dir, canalla, un moment! I em va dir, m'he fet mal, clar.